Trencant les cadenes era el lema del flash mob contra la violència masclista que s'ha celebrat a l'Avinguda de la Catedral. Centenars de persones hi han participat per denunciar que una de cada 3 dones al món ha patit algun tipus de maltractament. La violència sexual està en tots els estrats de la societat. Les leyes son como las mujeres, están para violarlas. Això ho va dir el president del Consell General de Ciutadania a l'exterior, José Manuel Castelao Bragaño. Per sort, ha hagut de dimitir per aquesta frase. Aquesta naturalitat permesa forma part de la violència que pateixen les dones a la nostra societat. Els joves, nens i nenes s'han ballat diferents coreografies i també han cantat en una jornada que se celebra a diferents ciutats del món. El lema de la campanya 1.000 milions d'empeus fa referència als 1.000 milions de dones o nenes que pateixen algun tipus de violència al món o que han estat maltractades. Des de l'organització d'aquest esdeveniment han explicat que la millor manera de protestar és dir prou amb una festa. Aquesta jornada s'ha celebrat amb diversos actes en altres ciutats del món, com Londres, París o Nova York.